Bon dia, em dic Ariel i us faré les sumes, les multiplicacions del vagó, del tren de 7 vagons de 3. El màxim nombre de passatgers que poden pujar són 21, perquè 3 més 3, 6. Més 3, 6. Més un altre, més el 3, 6. I més el 3 que ens sobra, 21. Llavors tots junts fan 21.